teatre arribes a conèixer millor a tu mateix. Al principi jo pensava que no seria capaç. Sí, al principi crec que tots pensen que no serem capaços, però quan puges a l'escenari ho fas, fluixes com l'aire. Són 2 hores on ho deixes tot al costat i te centres en tu. Ha sigut una experiència molt xula, on ens hem divertit molt, hem après. Ha estat una experiència meravellosa. Per molts motius que beneficien les persones. A mi m'ha valgut per a conèixer gent que d'una altra forma no haver conegut. Independentment de que has superat un repte en tu mateix, has creat un vincle en una quantitat de gent que venen de llocs tan diferents. Quan has acabat de fer l'actuació i veus que la gent aplaudís, és una sensació com si te feren molt regal. Pense que el teatre és una aventura ben interessant. Si algú en aquell moment s'ho ha plantejat per alguna vegada en la vida, prova-ho, intenta-ho i descobreix.